retallades i privatitzacions o inversions en sanitat i educació. Tu decideixes. Repressió i censura o llibertat d'expressió i pluralitat. Tu decideixes. Continuar amb el règim de la transició o obertura d'un procés constituent popular. Tu decideixes. Precarietat laboral o salaris i treballs dignes. Tu decideixes. Criminalització de l'avortament o dret al propi cos. Tu decideixes. Rescat a la banca i amnistia fiscal o economia al servei de les persones. Tu decideixes. Desnonaments i especulació o habitatge digne per tothom. Tu decideixes. Clientelisme i corrupció o transparència i regeneració democràtica. Tu decideixes. Destrucció del territori o desenvolupament sostenible. Tu decideixes. Monarquia o República Catalana. Tu decideixes. Tot un país per decidir!